me pareix increïble i veure tant d'ambient és algo que emociona siguent autora, és molt bonico. En esta novel·la és ficció i la trama transcorreix en Algemesí, no? Algemesí i Alzira són els de la Ribera. Lo bo és que esta novel·la se va fer en castellà primer, l'editora és dels Estats Units i la va promocionar per tota Sud-amèrica aconseguint el best-seller, més de 100.000 novel·les venudes. Després el traduirem a l'anglès i finalment al valencià i a l'italià també. Entonces també té banda sonora i així la podeu escoltar gratuïtament en estos codis QR i això, la música també la fem nosaltres, no? I parla també, és un rock narratiu que parla sobre la trama de la novel·la també, no? Bueno, és interessant, la promoció que fem nosaltres és completament diferent, però així en públic canvia molt, no? Pensa que és més interessant, encara que se'n venguen molt menys, però és interessant, no? Que l'Ajuntament donen oportunitat a tots els autors locals a poder presentar els seus llibres, les seves novel·les.